Sentim-nos orgullosos de ser el que som i estiguem a l'alçada dels grans projectes que ens esperen. El nostre districte està experimentant canvis de gran envergadura, sense perdre de vista la conjuntura econòmica actual que malauradament vivim. Ara que hi ha hagut un canvi de color polític al govern de la Generalitat, que ningú es deixi perdre per la irresponsabilitat. L'herència rebuda, l'obra de govern realitzada és la que és, i a Convergència i Unió ens toca gestionar i fer sortir el país de la crisi procurant que no hi hagi ningú que baixi del tren. Els barris, i en aquest cas el barri del Bon Pastor, s'ha d'obrir al districte, a la ciutat i, per què no, també mirar cap al barri, cap al riu Besòs. I segueixo el Canòdrom, les casernes de Navas. Tot això implica més gent, d'aquí i nouvinguda, i la diversitat, en el sentit més ampli del seu terme, forma part del districte de Sant Andreu. Hem de saber trobar l'equilibri entre aquest creixement i la necessitat d'ampliar i millorar els serveis públics i els seus equipaments. En un moment en què, sincerament, jo crec que les coses no es fan bé, no es fan gens bé, es fan malament, jo crec que es fan d'una manera equivocada. Crec que no és una discussió de si el líder és aquest o aquell, si és l'hereu, si és l'atura. Jo crec que estem davant d'una situació límit, d'un projecte esgotat. Són 32 anys del mateix, és 32 anys d'una rutina, i jo crec que quan estàs en aquesta situació comences a cometre equivocacions, i escolta'm, i tothom pensa més en la seva cadira i què serà en el futur. Ja us dic que només vull ser alcalde de Barcelona, hi ha gent que vol ser altres coses, no? I jo crec que acabes cometent equivocacions. Es va cometre una gran equivocació i és la consulta de la Diagonal en el seu moment, i jo crec que la gent de Barcelona aquestes primàries i aquestes batalles que es produeixen dintre del PSC les veu al mateix nivell del que va veure aquesta consulta a la Diagonal. És un disbarat. Això només s'afableix i això no ens fa anar endavant de cap de les maneres.